l'associació hi ha gent mítica que heu fet ràdio, que és un mitjà que nosaltres ens estimem perquè l'hem mamat des de ben petits i de fet sempre diem que la competència beu dels grans clàssics perquè no hi ha res inventat i l'únic que fem és posar tot allò que hem escoltat durant tota la vida dins d'una Thermomix i surt la competència, però nosaltres, tot i que no vam sentir-ho, però hem sentit a posteriori programes gravats, va haver des de Pepe Iglesias, el Zorro, i el seu univers de personatges anònims, passant per Tipi Top i l'humor absurd, o passant pel Terrat, o per Goma Espuma, o pel Força Barça de l'Arús, o Pasta Gansa del Mikimoto, tot programes d'humor que nosaltres, quan els escoltàvem, pensàvem, hòstia, algun dia estaria molt bé fer això. Tenim programa a la 1 aquesta nit, eh? És veritat. Alguna cosa diré, bàsicament perquè ho tinc apuntat aquí a la mà, amb boli. Un reconeixement a la gent que fa ràdio darrere de les càmeres i sense la qual, per exemple, els micros no funcionarien a la primera. Els tècnics de la ràdio i molt especialment el nostre Víctor Oller, que està aquí amb nosaltres, ha vingut a... Que anaves a dir que sense el qual seria més fàcil fer la competència perquè de vegades és una pedra a la sabata, però... Que és la nostra pedra a la sabata. Una companya que ens ha deixat recentment, que és la Tatiana Sisquella, i amb la que havíem treballat nosaltres. Volem tenir aquest record per ella, una persona que ens va llegar un entusiasme brutal, un record a tots els companys de la ràdio pública que estan lluitant, de la ràdio i la televisió, que estan lluitant pels seus drets. Una cosa que era tan bàsica, que es deia conveni, i que ara sembla que és el dimoni. I també pels de la ràdio privada, que potser hi ha ràdios on no hi ha ni conveni, amb la qual cosa, això, un record per tots, els de pública, privada, en definitiva, per tota la gent que fa ràdio i que s'estima la ràdio. Moltes gràcies. Moltes gràcies.